més enllà de Catafau o Cadafalc. Aquesta gran masia d'on era filla la mare de Puig i Cadafalc, hi ha el Parany del Boter. Avui serveix per fer-hi arrossades i costellades, però la seva finalitat, quan es va construir als anys 1920, era la de xuplugar i amagar els ocellaires de Castellà del Vallès. Sembla que és un lloc de pas d'aus migratòries. Grans camps de pastura trobem a la nova finca de Collmunner, que es dediquen a la cria de cavalls. Llàstima de la calitja, perquè des d'aquí hi ha una de les vistes espectaculars de la muntanya de Sant Llorenç del Munt. Estem seguint el camí que va de Castellà a Sant Llorenç Savall. Ara som al Coll Roig. En veure el color de la terra, no cal pas dir d'on li ve el nom. Aquest camí forma part també d'un petit recorregut que va de Sabadell a Sant Llorenç Savall. Aquí travessa un alzinar espès i impenetrable. El camí està marcat amb franges blanques i grogues i existeix una publicació que en parla. Estem arribant a Sant Jaume de Vallverd, una ermiteta romànica que és dins la finca de la Busqueta, propietat dels Graus de Sabadell, que hi celebren un aplec familiar cada any per Sant Jaume. Sant Jaume de Vallverd la van construir fa uns 900 anys els propietaris del Mas Vallverd, avui desaparegut, un mas que era al seu costat, on se'n veu algun vestigi. L'any 1975 la família Grau la van fer reconstruir ja que es trobava força malmesa. Com veiem, l'ermita la van edificar damunt d'un esperó rocós, aprofitant ben bé les seves característiques. Continuem per terres de la Busqueta, concretament som a la Riera de Mascarell, on s'ha prefabricat una gran bassa al mateix lloc que hi havia hagut una petita resclosa des de temps molt reculats. Mas de la Busqueta. La masoveria del costat és habitada tot l'any per masovers. La casa pairal ho és ocasionalment per als propietaris que la mantenen impecable, com tota la finca. En mitja horeta més arribarem a Sant Llorenç Savall, però preferim tornar al punt de partida on hem deixat els cotxes. Això sí, donem una última ullada al massís de la Mola.